Més del Tebre canvia el nom del grup municipal un cop constituït el ple de l'Ajuntament i passa a anomenar-se Esquerra Republicana de Catalunya Més del Tebre i no al revés. Un canvi de nomenclatura per donar més força a la marca d'Esquerra. De fet, els 5 regidors republicans ja són militants del partit. Els republicans volen captar així els vots de la ciutadania que normalment voten a Esquerra a les eleccions generals i europees, però no a les municipals. I d'ara, aquesta nova etapa, el que hem de fer és donar més visibilitat a la marca, més visibilitat al projecte d'Esquerra Republicana. El ple del Tebre s'ha convertit ja en un dels referents republicans a les Terres de l'Ebre. Si mirem, per exemple, el resultat de les últimes eleccions al Parlament Europeu, del Tebre és el municipi 10. Hem de ser capaços de captivar aquell electorat tradicionalment republicà que vota Esquerra a les eleccions al Parlament, a les eleccions europees o a les eleccions espanyoles, però que els hem de captivar perquè ho facin també a les eleccions municipals. Esquerra s'estructurarà de la següent manera. Nicoleta Autú serà la coordinadora del grup municipal i per fiscalitzar les quatre àrees en què s'organitza el consistori, Laura Fabra controlarà l'àmbit de Deltebre Eficient, Vanessa Callau, Deltebre Projecció, Carlos Bel, Deltebre Territori i Deltebre Actiu, Rafa Flores. Així mateix, els portaveus seran Joan Alginet i Rafa Flores. El nostre grup té una missió importantíssima. Representa 2.000 veïns i veïnes, representa 5 regidors dels 17 de la corporació i, per tant, hem de fer una feina molt important. Possiblement això xocarà en tota la feina que s'ha fet aquests 4 anys, que pràcticament ha estat inexistent més enllà del treball que ha fet la CUP i la seva regidora. Els republicans també han anunciat que estaran de la 1 fins 2:15 del migdia tots els divendres a l'Ajuntament per atendre a la ciutadania.